A Lloret de Mar, el projecte d'un heliport privat per a vols turístics continua en pausa. L'Ajuntament ha aprovat una suspensió temporal de llicències i autoritzacions per a aquest tipus d'instal·lacions, en un intent de frenar el procés mentre es revisen els aspectes urbanístics i mediambientals del projecte. La iniciativa, que porta gairebé una dècada sobre la taula, preveu un heliport en una zona no urbanitzable, a prop de l'abocador, i inclou vols comercials i una escola de vol. Els veïns i entitats com SOS Lloret han denunciat que la instal·lació podria afectar la biodiversitat i provocar una contaminació acústica important. El promotor, en canvi, assegura que el disseny respon a criteris mediambientals estrictes i que l'impacte seria mínim. Segons la regidora de Territori, Míriam Rodríguez, la decisió arriba després que la Comissió d'Urbanisme de Girona indiqués que cal una modificació del POUM o un pla especial. Per això, l'Ajuntament ha optat per fer un punt d'inflexió i aturar els tràmits durant un any. Durant aquest període, el consistori vol estudiar alternatives, inclosa la possibilitat d'un heliport vinculat al nou parc de bombers, i escoltar la ciutadania abans de prendre una decisió definitiva.